Hola, què tal? Com esteu? Ens enyoràveu? Doncs tornem a ser aquí, amb el Contrainfo 110, l'últim d'aquest any 2015. Comencem el Contrainfos amb una notícia de les veïnes del barri de Can Mas de Ripollet. Veïnes del barri de Can Mas de Ripollet, pares, mares, infants de l'escola El Martinet, s'oposen a la construcció d'una benzinera bonària de més de 2.000 metres quadrats amb 6 punts de subministrament de carburant, al costat mateix d'una escola. El passat 3 de desembre, un centenar llarg de persones ocuparen el terreny per fer-hi una assemblea. L'endemà, un grup de mares impedí l'entrada de les màquines. Últimes notícies informen de que l'empresa està estudiant moure a un altre lloc el projecte. Volem fer una benzinera i l'AMPA del Martinet estem completament en contra, perquè en aquest poble ja hi ha molta contaminació i creiem que una benzinera suposarà un grau més de contaminació, sobretot pels nens que estan al costat, que és carrer en carrer. En aquest poble no hi calen més benzineres, en tenim tres al mateix carrer i mai s'ha fet una cua per posar benzina, llavors no procedeix, i menys al costat d'una escola. És un tema de contaminació, és un tema de que al costat d'una escola els nens no han d'estar de perill, i de que es poden crear més cotxes i més de trànsit, i que no volem una benzinera aquí. Benzinera! Estan tirant ciment aquí? En termes de mobilitat, de tot el tràfic que hi ha a la zona, creiem que encara, que ja hi ha molta, perquè això és un polígon industrial, encara empitjorarà molt la situació. És un tema de diners, una concessió, i és un tema de l'anterior alcalde, o això és el que se diu. I llavors és un tema de diners, una inversió i un diner, i uns diners per l'Ajuntament que no sabem on són destinats. Per tant, estem intentant fer diferents accions per tal d'aturar que facin aquesta benzinera aquí. No creiem que sigui el lloc més adient per col·locar-ho al costat d'una escola. Són les 4 de la tarda d'avui, 3 de desembre de 2015, la sortida de l'escola, i estan fent ingrés als terrenys on hi ha les obres de la bonària, l'àrea de servei que volen construir a pocs metres del CEIP Martinet. Que jo com a alcalde i la resta de regidors i regidores del govern, doncs ho hem trobat tot ja pràcticament fet, i amb la qual cosa tot el període d'informació pública, doncs ja, que en aquest cas hauria estat una oportunitat interessant perquè des de l'escola Martinet es digués la seva, doncs això, aquest període ja es va acabar. És que per desgràcia les normatives vigents actuals, que no són normatives municipals, doncs són molt favorables a la instal·lació de benzineres pràcticament allà on vulgui. Per tant, com a Ajuntament tenim dificultats, o no hem pogut en aquest cas aturar les obres, perquè legalment no ha estat possible. D'alguna manera que vagi al Departament d'Ensenyament, que vagi a Salut, que vagi a Medi Ambient i que es mogui això a nivell polític. Una benzinera aquí multiplicarà el nombre de cotxes exponencialment. Als carrers el que volem és que siguin llocs de trobada per trobar-nos, perquè els nens puguin anar caminant a tot arreu. No benzinera! No benzinera! No benzinera! Aquí hi haurà una entrada de 7 metres i allà al carrer de la Mercè una altra entrada de 7 metres d'amplada. Allò és entrada i sortida. Aquell carrer
que vosaltres coneixeu és el que accedeix al parc. O sigui, és absurd que ens posin una sortida, entrada i sortida de cotxes constant. Estem més preocupats al nivell de la salut, són els més sensibles a la contaminació acústica, a la contaminació de l'aire i els que es troben més insegurs al carrer. Muy importante que vean, repito, que les bajan la venta en picao. Y eso sí que está en nuestras manos. I continuem el Contrainfos amb un especial París. Contrainfos ha viatjat a París a seguir la cimera del clima. Veiem alguns reportatges. El primer, veurem un resum d'un acte de Via Campesina, on organitzacions camperoles dels 5 continents ressaltaven el paper en la defensa del clima. I am a small scale farmer from Rural Women Assembly. I've been invited this afternoon to come here and share with you why as women farmers we believe that food sovereignty is important. First and foremost, we believe that food sovereignty, it enables people to be at the center of defining their agricultural system. Nosotros en Guatemala como mujeres campesinas hemos enfrentado, hemos luchado, hemos lanzado la voz en cada espacio, incidiendo, reclamando nuestro derecho como ser humano, porque tenemos derecho de vivir en la tierra. Esas mineras ahora atentan contra la vida. ¿Cuántos niños con enfermedades hospitalizados? Aprender a convivir con nuestra madre tierra. Porque si nosotros vamos a ser cómplices de todos aquellos que están violando esos derechos, también no somos nada en esta tierra. Our fighting that in our community is working with our nation's government to ban GMOs on our region, to keep GMOs out of our area, and also going against these companies that impact our community. Be in solidarity with you all, and the things that are happening in your countries have also happened to my people, and we currently live on a reservation, and we're all fighting the same struggle, and we will continue that until we get back our food, until we get back our water, until Mother Earth is at peace. But what is happening in coastal areas, what is happening in fishing communities is that tourism is developing, and as tourism is developing, we are depriving fishing communities their right to access fishing grounds, because many nations, many states are in favor of tourism because its development as small-scale fisheries is just another bad way of harvesting fish, which is not even regarded as development. We are the fisher, we are the fisher folk, we want a fishing rice. I ara veurem la manifestació per la cloenda de la cimera del clima COP21 a París, amb un acord poc ambiciós que permet seguir contaminant a les empreses. Milers de persones criden Keep Oil on the Ground i Justícia Climàtica. We've all come together here in Paris, and that's what we're going to do next. We're going to keep it in the ground. We have to keep fossil fuels in the ground, so we have to end the extraction and the mining of coal, of oil, of gas, because we know that they are causing climate catastrophes around the world, and we want to protect people. We want people to be able to survive, to have beautiful lives, and so we need to keep fossil fuels in the ground. And you know, Paris is a chance for us to come together and say collectively that's what we're going to do, all as an international community. I come from Bristol. I came cycled from London to Paris over 3 days. There's a group of 40, so 40 people, and there's also a group who cycled from London to Paris in 5 days.
and they took, there's 120 of them, 120. Dins de la climàtica de Climate Games, en un París mobilitzat pels escassos acords de la cimera del canvi climàtic COP21, un grup de dones desenfadades intervenen a la porta del mític Moulin Rouge amb un missatge: "We can change this world." Somos un grupo de gente, de mujeres que vienen de todo el parte del mundo, de Australia, de América, de Inglaterra, de Finlandia. Estamos aquí básicamente porque hoy es un día de tomar las calles para decir que el acuerdo que han hecho en la cumbre sobre el cambio climático no es bastante. Que necesitamos es una transición que es mucho más fuerte que han hecho hoy. Y que hemos visto hoy en las calles de París y aquí ahora en el Moulin Rouge es que nosotros podemos hacerlo, nosotros podemos construir el mundo que queremos ver. We're here because we want to come out and say that we are strong and sexy against climate change. We can grow our own tomatoes. We can have more windmills. We can have more sustainability. Y estamos aquí por dos cosas. El Moulin Rouge tiene un molino. Y una parte muy importante de una transición a un mundo sin carbón es los molinos, es la energía renovable. Entonces queremos utilizar, de hecho hay un molino aquí. Y lo otro es en español no funciona, pero el can-can se llama el baile. Entonces nosotros, we can-can build our own windmills, we can-can build energy democracy, we can-can cambia todo. Y aquí hemos visto un movimiento que estamos empezando, que tenemos que ir mucho más para allá después París, pero estamos empezando un movimiento social sobre cambio justicia, que yo creo que tiene mucho potencial, mucho salida. Yeah.
El passat 10 de desembre es realitzà un cercavila pels carrers de Sants, dins la campanya de suport als encausats de Can Vies, que en són una vuitantena. El 15 de desembre havia de començar el judici a un company de la tele i a un altre noi, però es va suspendre per un fallo judicial, postergat fins al gener. L'efecte Can Vies, en el que vam guanyar una petita victòria. No oblidem que 84 persones van ser encausades. Algunes ja han tingut judici, però encara hi ha encausades en judicis pendents. És un resum ràpid i concís de com estan intentant silenciar, temorir i castigar a les que sortim al carrer per defensar uns barris de la gent i per la gent on no es pot transmetre el dolor, la ràbia i la impotència amb la que ens toca veure com sentencien, condemnen i persegueixen la dissidència. I només una de condemnatòria per entrar a presó, a espera de que hi hagi recurs. Les altres són condemnes que no arriben als 2 anys, però sí que es mantenen en tots els casos, per tal de deixar marcat ja la gent i que ja va ser més por a tornar a sortir al carrer. I bueno, també dir que 3 persones van estar en presó preventiva i que s'han acabat els judicis ràpids, que han sigut aquests la meitat, i ara començaran els judicis més lents, en els quals la Generalitat es presentarà com a acusació particular, o sigui que ja no és un judici normal, sinó que és un doble judici. Som encausades i gent de diferents lugars de Barcelona i del territori més enllà, i durant aquests mesos hi ha hagut diferents dinàmiques, diferents grups de suport, bueno, hi ha hagut diferents campanyes, però igual que si Can Vies està avui dia aquí, va ser per la solidaritat, per la xarxa que es va construir, pues, és molt important que això segueixi així, no? I fem cas de les diferents convocatòries, les diferents dinàmiques que es van engegant i bueno, responent una mica a, pues, per donar suport a les encausades. Que ara tindré el judici, a veure si tot va bé i podem anar a casa tranquils i tot aquest circ es desmunta una mica. El 18 de desembre va haver una marxa de torxes per les preses polítiques catalanes. Veiem-ho. No, perquè...
Viatges, Pandora, Ola 2. També solidaritzem amb les companyes del Parlament, a les quals se troben a gas i el No ens oblidem de les companyes que pateixen la repressió respecte a Canvies i les companyes antifeixistes. Per últim, volem recordar a Alfon, que porta 6 mesos dins de la presó per defensar la dignitat de la classe treballadora a la vaga general del 14 d'octubre del 2012. Si ens toquen a una, ens toquen a totes. Llibertat, presos i preses polítiques. Per Nadal us veurem a casa. L'última que vam fer les detingudes de l'última operació Pandora, assenyalem a la Conselleria d'Interior de la Generalitat i específicament a la Comissaria General d'Informació del Cos de Mossos d'Esquadra com a responsables directes d'aquesta última agressió repressiva. El dimecres 28 d'octubre són detingudes 9 persones en el marc d'una nova operació antiterrorista orquestada per l'aparell d'informació del Cos de Mossos d'Esquadra, en connivència amb el jutjat número 3 de l'Audiència Nacional Espanyola. Després dels registres aquests dels nostres domicilis, així com de l'Ateneu Llibertari de Sants, són portades a diferents comissaries de la perifèria de Barcelona, sent l'endemà lliurades a la Guàrdia Civil per al nostre trasllat a Madrid. Anem passant enrere, la lluita és l'únic camí. Detinguts de l'última fase de l'operació Pandora que actualment es troba en el carrer. Gràcies. Llibertat! Presos anarquistes! Llibertat! Presos anarquistes! I segueixen accions de boicot contra el Corte Inglés per la criminalització dels seus treballadors. El Corte Inglés, de la mà de la Brigada d'Informació dels Mossos d'Esquadra, ha posat preu als nostres crits durant aquella jornada. 5 anys de presó i milers d'euros de responsabilitat civil per les destrosses. Aquesta empresa, símbol del capitalisme ultradretà i caciquista, a més de menysprear els treballadors, pretén lucrar-se de les situacions de protesta que en generen. Bueno, doncs moltes gràcies a totes per seguir amb nosaltres. Fins aquí el Contrainfo 110, l'últim d'aquest any 2015. Ens veiem el pròxim any 2016 amb més notícies, més contrainformació i notícies fresques. Fins la propera.